I ara, les petites històries de l'Albert Vidal. Avui... Com és que dels calamars arrebossats en diem a la romana? Si mai aneu a Roma, no se us acudeixi demanar calamars a la romana al restaurant. Cameriere, prego, una porzione di calamare a la romana. Ai, si saben de què va, es faran un fart de riure, i si no ho saben, s'us quedaran mirant com si vinguéssiu d'un altre planeta. I és que els calamars així cuinats no tenen res a veure amb la ciutat de Roma, ni amb l'antiga ni amb la moderna. Com molt els trobarem fregits, però no les característiques en elles d'aquest cefalòpode arrebossades en farina a què estem acostumats. Així doncs, per què a la romana? La cosa ve de molt antic. En el segle XVI, un bon nombre de missioners espanyols i portuguesos arribaren fins al llunyà Japó, la quinta forca en aquell moment, per predicar el cristianisme establint-se sobretot a l'àrea territorial de Nagasaki. Ja sabeu, Nagasaki, la segona ciutat que patí la bomba atòmica després d'Hiroshima a la Segona Guerra Mundial. Bé, tornant al segle XVI. Les relacions entre els nadius i els frares nouvinguts foren sempre de respecte, ja que cadascú anava a la seva, uns amb un déu, altres amb un altre i tots tan amics. Però resulta que les restriccions que en matèria de menjar imposava la religió catòlica prohibien la ingesta de carn durant certes celebracions penitencials, com ara la Quaresma, per exemple. De manera que, en aquests dies, els predicadors limitaven la seva dieta a verdures i peix que arrebossaven en farina per fer-lo més passador. Els japonesos, bons observadors, van fixar-se en la manera de preparar els calamars, tallats en anelles i enfarinats. I en demanar als missioners la raó, el per què feien allò d'aquella manera, els religiosos contestaren per les tèmpores. Les tèmpores, és a dir, els cicles litúrgics de 3 dies dedicats a l'oració, a l'acció de gràcies i al dejuni i l'abstenció. L'expressió tèmpores, associada a aquell menjar, quallà entre la població nadiua i per això de l'arrebossat en van dir tempura, adaptant la paraula a la seva fonètica, tempura. I encara se'n diu així a bona part del món. Quan també van preguntar d'on venia aquella especialitat gastronòmica, els frares contestaren que venia de Roma, seu central del catolicisme, i que, per tant, eren fets a la romana. De manera que després, quan ja s'havia fet popular el concepte, i amb la tornada dels frares cap a terres hispanes per l'expulsió dels estrangers que el país va decretar entre 1612 i 1623, aquesta manera de cuinar els calamars prosperà amb el nom importat des del Japó pels frares, a la romana. A més, la preparació servia també per dissimular el gust de passat dels peixos que havien de fer llargs trajectes des de la costa fins a l'interior del territori. Com a dada afegida, l'entrepà de calamars a les romanes començà a servir al bar de tapes El Brillante, de Madrid, a la zona d'Atocha, segons diuen el 1953, amb el costum importat d'Andalusia de fregir calamars per arrebossar-los després, convertint-se així en un dels menjars emblemàtics de la ciutat, el bocata de calamares. Gràcies per escoltar-nos. Fins la propera. Aquesta ha estat avui una de les petites històries de l'Albert Vidal. I ara, les petites històries de l'Albert Vidal. Avui... Com és que dels calamars arrebossats en diem a la romana? Si mai aneu a Roma, no se us acudeixi demanar calamars a la romana al restaurant. Cameriere, prego, una porzione di calamare a la romana. Ai, si saben de què va, es faran un fart de riure, i si no ho saben, s'us quedaran mirant com si vinguéssiu d'un altre planeta. I és que els calamars així cuinats no tenen res a veure amb la ciutat de Roma, ni amb l'antiga ni amb la moderna. Com molt els trobarem fregits, però no les característiques en elles d'aquest cefalòpode arrebossades en farina a què estem acostumats. Així doncs, per què a la romana? La cosa ve de molt antic. En el segle XVI,
un bon nombre de missioners espanyols i portuguesos arribaren fins al llunyà Japó, la Quinta Forca en aquell moment, per predicar el cristianisme establint-se sobretot a l'àrea territorial de Nagasaki. Ja sabeu, Nagasaki, la segona ciutat que patí la bomba atòmica després d'Hiroshima a la Segona Guerra Mundial. Bé, tornant al segle XVI. Les relacions entre els nadius i els frares nouvinguts foren sempre de respecte, ja que cadascú anava a la seva, uns amb un déu, altres amb un altre i tots tan amics. Però resulta que les restriccions que en matèria de menjar imposava la religió catòlica prohibien la ingesta de carn durant certes celebracions penitencials, com ara la Quaresma, per exemple. De manera que, en aquests dies, els predicadors limitaven la seva dieta a verdures i peix que rebossaven en farina per fer-lo més passador. Els japonesos, bons observadors, van fixar-se en la manera de preparar els calamars, tallats en anelles i enfarinats. I en demanar als missioners la raó, el per què feien allò d'aquella manera, els religiosos contestaren per les tèmpores. Les tèmpores, és a dir, els cicles litúrgics de 3 dies dedicats a l'oració, a l'acció de gràcies i al dejuni i l'abstenció. L'expressió tèmpores, associada a aquell menjar, quallà entre la població nadiua i per això de l'arrebossat en van dir tempura, adaptant la paraula a la seva fonètica, tempura. I encara se'n diu així a bona part del món. Quan també van preguntar d'on venia aquella especialitat gastronòmica, els frares contestaren que venia de Roma, seu central del catolicisme, i que, per tant, eren fets a la romana. De manera que després, quan ja s'havia fet popular el concepte i amb la tornada dels frares cap a terres hispanes per l'expulsió dels estrangers que el país va decretar entre 1612 i 1623, aquesta manera de cuinar els calamars prosperà amb el nom importat des del Japó pels frares, a la romana. A més, la preparació servia també per dissimular el gust de passat dels peixos que havien de fer llargs trajectes des de la costa fins a l'interior del territori. Com a dada afegida, l'entrepà de calamars a les romanes començà a servir al bar de tapes El Brillante, de Madrid, a la zona d'Atocha, segons diuen el 1953, amb el costum importat d'Andalusia de fregir calamars per arrebossar-los després, convertint-se així en un dels menjars emblemàtics de la ciutat, el bocata de calamares. Gràcies per escoltar-nos. Fins la propera. Aquesta ha estat avui una de les petites històries de l'Albert Vidal.